Marina Gai ifauna, bera ingenieria da eta aktivista Omnium Kulturalen. Eta horrez gainera, Kateskoko zuzendaria da, garai batean UNESCOren zentroa zana, horixe da gaur egun Katesko hezkuntza eraldaketaren bitartez jasangarritasun helburuak lortzeko prozesuak eta enparauak bultzatzen dituen erakundea. Bere aldetik, Jesus Viñas Izizera, Kataluniako Eskola Kontseiluko presidentea da, bera psikologian lizentziaduna, eta hezkuntza arloan izugarrizko eskarmentua duena. Katalanaren erabilera indartzeko 77 hobekuntza proposamen dakartzate. Ez 60, ez da 70 ere, 77. Eta desiatzen gaude, zein diren, jakiteko, beraz. Eskerrik asko, moltes gràcies, benvinguts. Eskerrik asko. Egunon, i em passo el català perquè el meu basc de moment arriba fins aquí. Moltes gràcies per convidar-nos, per deixar-nos poder compartir amb vosaltres també la nostra experiència en la promoció i l'ús social de la llengua catalana, en aquest cas a Catalunya i als països catalans en general. Gràcies a l'Iñaki, al Josian, al l'Aitor, que ens ho han facilitat tot moltíssim perquè puguem ser aquí amb vosaltres i esperem poder-vos aportar elements per la reflexió i per la inspiració i alhora també pel contrast i perquè puguem aprendre tots plegats mútuament, perquè segurament la situació de les llengües respectives així ho requereix. Quan em van demanar a veure si Òmnium Cultural podia venir a poder fer una exposició sobre l'ús social del català, vam considerar interessant poder fer una exposició coral amb el Consell Escolar de Catalunya, perquè així ens permet tenir la doble vessant del que seria llengua i educació, la vessant del Departament d'Educació, de l'administració educativa, i també tota la vessant de la societat civil, o si voleu, de com el territori també respon davant d'aquest repte. Per això una mica el que pretenem avui és fer una ponència compartida. A veure, teníem... Aquí, passes tu, Jesús? Molt bé, bàsicament dir-vos que hem estructurat la ponència amb 3 parts principals i unes conclusions al final. Bàsicament, d'entrada, posar-vos una mica de context, sobretot pel que fa a l'ús del català a la societat en general i en particular a Catalunya, i també l'ús del català en concret d'entrada a les aules i, per tant, a l'àmbit educatiu formal, i també intentarem representar-ho o explicar-vos el context pel que fa a l'àmbit educatiu en un sentit més ampli i, per tant, que inclogui tot el territori, tot l'entorn de l'escola. A partir d'aquest context veurem una mica quins són els reptes que se'n desprenen i alguns exemples de coses que s'estan fent a Catalunya que pensem que d'alguna manera ens agradarà saber com les veieu, si us resulten interessants o no, com les podríem millorar fins i tot, tant iniciatives que es porten des de l'administració educativa a través de promoure la relació de l'escola amb el seu entorn, com iniciatives que s'impulsen des del territori, des de la societat civil, coliderades amb els ajuntaments i que també promouen aquesta connexió o aquests ecosistemes educatius a nivell territorial. A partir d'aquestes propostes i d'aquests reptes, llavors fem un tercer punt, que sobretot el teniu desenvolupat al document que hem presentat, que una mica pretén anar una mica més enllà de veure quines coses es podrien fer o quins són possibles elements que es podrien tenir en compte per millorar l'ús social del català en general a l'àmbit educatiu i com, veureu una mica que anirà per aquí, de fet la necessitat de tenir en compte el conjunt de l'àmbit educatiu per fer aquesta
força compensadora de la minorització en l'ús de la llengua que tenim a Catalunya, la necessitat que no només sigui una feina de l'escola, perquè l'escola sola no pot, sinó que sigui una feina de tot l'àmbit educatiu, veureu que serà una mica el focus de tota la conferència, el fil conductor de tota la conferència, i a partir d'aquí anirem desgranant algunes propostes i finalment ho tancarem amb unes conclusions, d'acord? Si us sembla, comencem amb la part de context, i Jesús, tu mateix. Bé, bon dia, Egunon. No aprofundirem, donarem les idees, hi ha molts arguments per poder justificar aquests aspectes, però només ara jo el que farem és una simplificació. Després, si voleu, en les preguntes podem anar més enllà. Primera qüestió, el marc on ens trobem. Hi ha una política hostil per part de l'Estat a les llengües que no són el castellà. I posarem tres exemples. Hi ha la Constitució, que diu que el castellà és una llengua que és oficial i obligatòria de coneixement, però en canvi les altres llengües que són també oficials en el seu espai no són obligatòries de coneixement. Els nostres jutges, els que venen a Catalunya, i suposo que molts dels que venen al País Basc, no tenen l'obligació. I per tant, hi ha això. I també hi ha conceptes que ens van entrant. Per exemple, el concepte de desterritorialitzar la llengua. La llengua està relacionada amb un territori. Aquest és l'aspecte fonamental per a les llengües minoritàries, que en el territori propi les llengües es desenvolupin. I, per exemple, es parla de llengua comuna o el concepte espanyol aplicat a la llengua castellana exactament és un procés que no ve d'ara, ve de molt temps, però que nosaltres anem veient. Aquest és un tema important. Nosaltres ara justament estem en un tema d'aquests, d'un conflicte totalment gratuït, aplicat a les llengües, i està lligat per aquí. Aquest és el primer context. Qualsevol situació que ens pretenem hem d'entendre que treballem amb tot això en contra. El neoliberalisme globalitzat es refereix a qüestions com dir que el català no surt a compte. Per exemple, quan nosaltres parlem de plataformes digitals o aquestes qüestions, Netflix i companyia, hem d'estar negociant a veure si es pot haver-hi més quota, però en realitat per a les grans empreses la diversitat lingüística per a ells no és un negoci, de manera que això existeix i no surt a compte. Però això també afecta els propis ciutadans nostres, que en un moment determinat nosaltres veiem els youtubers, etc., que no els hi surt a compte utilitzar el català i per tant es passen al castellà. També l'acollida migratòria, que són temes molt importants en l'efecte de l'ús de la llengua. L'any 2019 és l'any que a Catalunya ha arribat més persones de fora de Catalunya de la història. O sigui, mai van arribar 200.000 persones i és el rècord. De manera que nosaltres ens hem trobat des del 2002-2003 amb una alta immigració per temes bàsicament relacionats amb tot el model econòmic i el que nosaltres hem vist que això ha tingut un efecte molt important amb la precària normalització lingüística que estàvem tenint. Nosaltres estàvem fent una feina, però això ha modifica i modifica molt totes les feines que es fan, perquè en general el que hem vist és que les persones immigrades, diguéssim, primer aprenen el castellà, s'integren en castellà i per tant passen a comptar amb el que seria llengua inicial en castellà. Aquí veieu, això és el que us he dit, l'acollida migratòria, fixeu-vos el rècord, una mica com el 2007, que és l'època de les vaques grasses, i aquí aquest és el saldo migratori, però ja veieu el que significa per una... Estem parlant del punt de vista lingüístic, perquè socialment i convivencialment també és complicat, però lingüísticament el que significa que cada any en una població de 7,5 milions d'habitants tinguem aquesta entrada, diguéssim,
De fet, des del 2003 fins al 2020, el nombre de persones d'origen immigrant a Catalunya ha passat del... No, a Catalunya no, dins l'escola, dels alumnat, ha passat del 3,5% al 18%. Per tant, ara gairebé un de cada 5 nens inicialment no té. I a més, molt divers. O sigui, bàsicament la immigració que ve de l'estat espanyol és molt reduïda comparat amb la immigració que ve de Sud-amèrica, del Magrib i de tots els països així, d'Ucraïna. Nosaltres ja els teníem abans de tot el conflicte. Per tant, aquest ha tingut un efecte importantíssim en els usos lingüístics. Sí, de fet, aquest tema de la immigració no és en si un fet determinant per si sol, sinó que això va clarament relacionat amb que aquest procés de minorització de la llengua i d'aquesta arribada de moviments migratoris també s'ajunta amb un procés clar de desigualtats socials i, per tant, de segregació per raó socioeconòmica, per raó urbana, de segregació escolar també. Tots aquests processos de segregació acaben incrementant aquesta divisió o aquest separar entre el contacte de les persones catalanoparlants i les persones que encara no el parlen. A més, en això s'hi afegeix un element clau, que són les actituds lingüístiques o, d'alguna manera, fins i tot les ideologies lingüístiques, perquè fins i tot la pròpia població catalanoparlant, davant de segons quins col·lectius, automàticament canvia de llengua en base a prejudicis, precisament basats en aquesta segregació, i això tampoc no ajuda. Aquí serà clau, per tant, generar espais de trobada en què la normalitat en l'ús del català, independentment de la llengua que parlis a casa, sigui un fet. Aquest serà un dels elements claus. L'altre element que ja l'ha mig insinuat el Jesús i que no ens hi estendrem és tot el que té a veure amb quin és el contacte que tenen els infants i joves en el seu dia a dia amb el contacte, diguem, més emotivament positiu amb la llengua, i està molt relacionat amb xarxes socials, molt relacionat amb tot el tema dels continguts audiovisuals, i en aquest àmbit estem clarament en una situació de minorització molt forta, en el que cal fer molts esforços perquè es pugui realment resituar, puguem situar referents lingüístics, puguem situar continguts determinats, etc. I aquí, òbviament, hi ha un repte també tant per l'escola, que ja utilitza molts continguts audiovisuals, molts continguts, diguem, d'internet, com un repte també de tot l'àmbit educatiu, de fer d'alguna manera molt més atractiu tot el que són les activitats físiques o analògiques, per dir-ho així, per combatre també aquesta part de minorització dins l'àmbit digital, que per altra banda també és un repte a nivell de normalització lingüística. I finalment volíem assenyalar-vos una mica el context polític que ha portat en el govern actual a proposar a nivell de Parlament i a nivell de societat civil aquest Pacte Nacional per la Llengua, intentant una mica recuperar el que és el consens per la llengua, tenint en compte que, us ho hem presentat així molt de pressa, però que clarament es veu un retrocés en l'ús social de la llengua, i no només això, sinó fins i tot en l'adhesió emocional d'infants i joves per la llengua, diguem, a mesura que van creixent. Tot plegat ens porta, per tant, a veure de quina manera generem un compromís global que d'alguna manera faci canviar aquesta tendència. El govern ha proposat aquest pacte nacional, ara ha obert un procés participatiu i estem tots allà intentant fer propostes al respecte. Sí, pots passar, Jesús. Bé, aquí el primer que veiem és la identificació amb la llengua inicial. Bàsicament, català, català-castellà, castellà, altres llengües i altres combinacions, perquè, diguéssim, de fet hi ha 200 llengües. Els catalans
Les catalanes parlen 200 llengües, de manera que en aquest sentit hi ha moltes combinacions. Aquí el que es veu és que des del 2003 fins al 2018 s'ha mantingut estable d'aquest 47,5% al 46% les persones que diuen que la seva llengua inicial és el castellà. En canvi, el català baixa del 44 al 36%, baixa 7 punts percentuals, amb tots aquests efectes que hem dit. I llavors aquí el que veiem, també veiem el català i castellà, gent que s'identifica amb les dues llengües de forma inicial, que passa del 5 al 6,9, diguéssim, pràcticament no hi ha molta variació, i el que sí que trobem és un increment amb altres llengües amb aquest efecte que bàsicament relacionat amb la immigració. De manera que aquí, comptant que la immigració, hi ha una part molt important, que venen de Sud-amèrica i que la seva llengua inicial ja és el castellà. Vull dir que, per tant, això nosaltres, a la immigració hi ha una part que no és que aprenguin el castellà quan arriben a Catalunya, sinó que ja venen amb el castellà com a llengua inicial. Llavors, el que ara farem és un repàs molt genèric. Aquestes jornades tractarem del que seria l'entorn educatiu, però nosaltres el que hem vist és una baixada en l'ús de la llengua a dins l'entorn més d'ensenyament, i creiem que això està relacionat amb tot aquest àmbit més demolingüístic, i per tant veurem 4 elements: el tema de competència lingüística pels que estiguin preocupats, el descens de l'ús lingüístic del català en els centres, variables socialistes lligades al context i al final la crisi d'adhesió. Aquí tenim primer el tema dels resultats. Bé, és una qüestió molt interessant des del punt de vista educatiu, però també des del punt de vista sociològic. Aquí el que nosaltres veiem és que, en definitiva, en el que serien els resultats de competències bàsiques de PISA, bàsicament hi ha un cert coneixement de llengua catalana, llengua castellana, llengua anglesa, diríem, normal, de fet, similar al que pot haver-hi en qualsevol comunitat autònoma de l'estat espanyol. Curiosament, els que a la seva llengua inicial diuen que és el català, o sobretot el català, són els que tenen millors resultats, també amb llengua castellana. De manera que això és una de les qüestions que dius, home, doncs hauríem de... Si fos la llengua el problema, doncs ens trobaríem que amb llengua castellana no passaria. En realitat, aquest demostra que aquest tema de la llengua inicial en un moment determinat és un tema interessant. Les diferències que hi ha no són molt notables, però sí que s'han de treballar, i bàsicament s'ha de treballar la gent d'altres llengües. Ara aquí veiem l'efecte aquest que ha passat del 2003 al 2018, la diferència d'ús de la llengua. I, per tant, ara no parlem de la llengua acadèmica, ara parlem de l'ús de la llengua a dins els espais més regulats. Ens importa la ratlla blava, no perquè estigui més baixa, sinó perquè a la verda hi ha un concepte que és sovint en català que és molt imprecís. En canvi, aquest sempre o gairebé sempre en català és l'element, és el que podem dir que és el que hi ha. Aquí hi ha una baixada. El professorat es dirigeix al grup classe, el 2006 del 63,6 i el 21 doncs el 46. Per tant, aquí veiem un descens molt notable, són 17 punts, és molt notable. I penseu que la norma que teníem és una norma que diu que, no hi ha dubte, diu la llengua que s'usarà normalment és el català. Per tant, la norma és necessària però no és suficient per aconseguir un canvi lingüístic. Tenim de l'alumnat al professorat, que això és el que ens va preocupar més, aquest és un estudi del Consell Superior d'Avaluació, passa del 55,1 al 39,4. Per tant, els alumnes es dirigeixen als professors, estem parlant de quart d'ESO, estem parlant d'una mostra d'alumnes de quart d'ESO, que és el final de l'ensenyament, quan han de dominar les dues llengües. I, encara més transcendent o més interessant, entre cometes, vull dir, és que
quan l'alumnat treballa en grup, que ara és molt més habitual perquè es treballa amb unes metodologies molt més directes, baixa del 67% al 21,4%. De manera que quan nosaltres hem de dir, bueno, aquest és un tema escolar, sí, però l'origen no és només escolar. No és només escolar. Davant. I aquí el que sí que veiem és també la llengua inicial de l'alumnat. Això ja no fa referència a la població, sinó de l'alumnat. I fixeu-vos que aquells aspectes que vèiem en el que seria en el món demolingüístic es demostra en el que és bàsicament l'alumnat. Fixeu-vos que els que parlen només o sobretot en català passen del 39,9 al 27%, és la ratlla blava. Els que és només o sobretot en castellà és la primera, del 42 al 37, baixa. Probablement perquè igual en castellà que en castellà puja, de manera que... Però no compensa la caiguda, no compensen els 12 punts que hi ha, diguéssim, en el català. Llavors el que sí que veiem és la presència d'altres llengües d'una forma forta, del 3% al 8,9%. Bé, i això, l'evolució de les actituds lingüístiques, que és el tema, aquest és el que més ho hem sentit amb tots els ponents que han parlat abans. El que a nosaltres ens importa, el que el Consell Escolar de Catalunya va debatre, és a dir, nosaltres el que ens interessa molt és que els infants i els joves usin el català i el parlin, perquè en definitiva si jo uso el català doncs tinc una transcendència relativa, no? Em pot quedar 30 anys de vida, però la meva neta, que té 4 anys, li queda 80 anys. I per tant, és molt més important que la meva neta parli en català que no pas jo, aquest tema. De manera que aquí tenim, ja veieu que aquí també, el blau és molt o sempre, mitjanament i poc o mai. Fixeu-vos que el 2006 teníem el 56% que usava molt el català a l'escola, a quart d'ESO, el 26% mitjanament i el 17%, i això el 2021 ha baixat d'una forma espectacular. Estem parlant de 12 anys, 13 anys. Clar, nosaltres aquí ens ha saltat l'alarma de dir, bé, no estem a la UCI encara, però estem a punt. O sigui, els processos de minorització arriba un moment que poden ser irreversibles i, per tant, això és el que ens ha alarmat. Sí, de fet, precisament lligant-ho amb aquesta última de l'adhesió emocional amb la llengua, el que veiem és que, i abans ho comentàvem una mica amb l'Iñaki, el que veiem és que quan demanem que sigui l'escola la que faci aquesta compensació, utilitzant el català com a llengua vehicular i normalment emprada, aquesta compensació de la minorització social, en realitat no només no en tenim prou, sinó que a més el que estem fent, per dir-ho així, és associar l'ús de la llengua catalana a uns usos més institucionals o formals, que són els que fa servir la mestra o el mestre, que són una mica els que s'utilitzen a nivell d'institució a l'escola, i per tant això, de fet, acaba accentuant aquesta desafecció emocional, per dir-ho així, dels alumnes, especialment dels adolescents, en què, òbviament, la rebel·lió contra l'autoritat forma part del seu ADN. I per tant, aquí hi ha un element molt clau, que és veure com incorporem l'ús interpersonal de la llengua i l'ús col·loquial, per dir-ho així, com l'afegim a tot aquest ús més formal que comporta l'escola. I aquí, òbviament, serà clau tota la part no només de relació amb l'entorn de l'escola, sinó l'educació no formal en general, és a dir, tots els agents educatius que d'alguna manera estableixen espais amb els infants i joves que són molt més informals i que, per tant, permeten aquest ús interpersonal i aquest ús col·loquial d'una manera molt més natural, i que, per tant, els referents lingüístics associats també són, més propers i poden connectar molt més. Aquí què ens trobem? Aquí ens trobem, d'una banda que... I passa un moment i després tornaré. Ai, no, espera't. Ho he fet bé, això? No. A veure... Aquest.
d'una banda ens trobem que en l'àmbit de les extraescolars, i per tant activitats associades, diguem, a l'escola, però que no són pròpiament lectives o no formen part de l'àmbit formal, diguem, aquesta contribució a un major ús social de la llengua es pot donar. Veiem aquí una mica, no? Com és la relació amb els amics d'aquells que practiquen determinades extraescolars, no? Aquí el que veiem, a quart d'ESO, tot això prové d'aquesta enquesta del Consell Superior d'Avaluació. Veiem una mica que aquells que realitzen activitats extraescolars amb esports, d'alguna manera, potencien una mica més aquest ús social, però hi ha molt camí per córrer. Que aquells que realitzen alguna activitat de tipus associatiu, i per tant pot ser d'associacional lleure, tipus escoltisme, que això no sé com ho traduiran, però serien els scouts, diguem, o diguem, activitats d'aquesta índole, o fins i tot classes de música o dansa en què va pujant aquest nivell de català. Això ens ha de mostrar, aquesta línia lila que veieu aquí, és la quantitat de gent que participa en aquestes activitats. Per tant, podem veure que on tenim molt de marge d'actuar i de millora és sobretot en l'àmbit de l'esport. I on també es pot treballar és veure com totes aquestes activitats que sembla que contribueixen a aquest ús social estiguin a l'abast de tothom. Per tant, garantir la igualtat d'oportunitats per tots els nanos, especialment en l'àmbit no formal, tant d'extraescolars i tot com en general de tots els agents educatius de l'entorn, és clau. I per això diem una mica que al final en educació no formal i en el lleure la clau és no perdre mai de vista quin és el seu objectiu, que és garantir la igualtat d'oportunitats, la cohesió social i per tant una mica treballar per generar aquests espais entre catalanoparlants i no catalanoparlants que dèiem abans, perquè com veieu va tot molt lligat. Teníem a la part d'extraescolars, i perdoneu, tiro enrere, en el cas català també hi ha, o hem vist que és interessant, tot l'ús social del català que s'ha generat en els espais d'això, de l'escoltisme i de l'esplai, i per tant associacions d'educació en el lleure. Aquests espais tradicionalment han estat sempre espais segurs pel que fa a l'ús de la llengua i per tant la llengua en aquest cas, el català, era llengua no marcada, o sigui era la llengua normal. I aquí és on d'alguna manera potenciar tots aquests espais perquè arribin a tota a tots els nens i nenes és una mica un dels aspectes claus. Evidentment, tot plegat s'hi afegeix dificultat per tot el tema que comentàvem abans, de la segregació socioeconòmica i, per tant, com tot això acaba afectant a l'accés a totes aquestes activitats. Per això, una de les propostes que surt, però que n'hi ha moltes, però que serà clau en qualsevol plantejament d'activitats d'educació no formal, sempre té a veure amb com facilitar l'accés de tots els nanos en aquests entorns d'aprenentatge no formal, diguem, basats en l'ús normal, en aquest cas de la llengua minoritzada, del català o de l'eusquera. I finalment, això que dèiem, una mica aquesta necessitat d'adoptar models positius va relacionada amb això del lleure i com comentava també el company d'abans del Nord, que deia, ostres, no tenim dades, a nosaltres ens passa el mateix. Necessitem poder avaluar molt més què és el que està passant en l'entorn de l'educació no formal, diguem, de l'entorn de l'escola, perquè certament es perd molt més la capacitat de monitoritzar una mica què hi ha aquí i, com dèiem, és clau per poder reforçar aquest element, diguem, d'ús interpersonal i col·loquial de la llengua. Passaríem, si un cas, a la part d'accions. Sí, ja hem arribat als 30 minuts? No, portem 24. D'acord. Bueno, crec que una mica més. Sí. Ho repassarem perquè això ho teniu a l'abast, es pot entrar a web i que si voleu mirar-ho, no? Jo crec que començarem pel primer, que és els plans educatius. Ai, perdó. Endavant. Això. O sigui, bàsicament, els plans educatius d'entorn van néixer l'any 2004-2005, aproximadament, precisament per donar resposta a una entrada d'immigració molt important que hi va haver-hi als inicis del segle XXI. Bàsicament, el que es va fer és el concepte aquest de dir l'educació va més enllà de l'escola.
per descomptat, i la llengua encara més. Per tant, es van fer, els plans educatius d'entorn són uns plans de cooperació i de col·laboració del Departament d'Educació amb els ajuntaments. Hi ha, de fet, un òrgan que organitza, que està presidit per l'alcalde, és el que porta això, i que, en definitiva, fan una sèrie d'activitats unides a aquests tres conceptes de llengua, cohesió social i interculturalitat, perquè era el repte més important. Bé, aquesta és una estratègia, penso, imprescindible, que és una qüestió que el propi Consell Escolar de Catalunya està evolucionant amb un concepte d'educació que va molt més enllà del que seria l'entorn d'ensenyament reglat. El Consell Escolar de Catalunya actualment ha entrat una llei en el Parlament de Catalunya que es transformi en Consell d'Educació de Catalunya i que s'incorporin a dins del Consell Escolar, que ja no es dirà escolar, es dirà d'educació, s'incorpori tot el que seria aquest ensenyament no formal, entre cometes, que és una paraula horrible per definir les activitats que es fan fora de l'ensenyament reglat. Però, en tot cas, estem fent aquest pas. Llavors, el que és important són els principis i el tipus d'actuacions que hi ha. És, primer, que l'educació és un tema integral, per tant, afecta a totes les activitats, i de manera que quan nosaltres volem incorporar l'ús de la llengua els alumnes hi hem de treballar, ho hem de fer-ho amb una visió integral, que ho faci en els seus entorns més directes, no exclusivament escolars. Contínua, sí, és una feina de perseverància, no és un tema que ara fem una feina i després la deixem. Arrelada vol dir que ha d'estar molt relacionada amb l'entorn, per això és aquesta importància del que seria una intervenció directa de l'administració local en aquest entorn, cohesionadora. Amb això el que pretenem justament és no crear dins els guetos, encara que siguin guetos culturals, dins les ciutats, inclusiva, per tant, dona resposta a aquesta idea que deia la Marina a les necessitats de tots, i en xarxa, perquè aquest és l'element essencial. Abans s'ha dit moltes vegades, per tant ja no insistirem, un dels temes és que anem fent polítiques sectorials aïllades i necessitem el pla educatiu d'entorn. El que pretén és que fem una política integral en el que seria l'entorn. De manera que el pla d'entorn és de tota la ciutat o de tot un barri i les escoles s'incorporen a aquest pla d'entorn, perquè aquest pla d'entorn és comú en tots els centres. Cada centre no té un pla d'entorn, és l'entorn dels centres educatius. Sí, una segona iniciativa que també us volíem comentar és la d'Educació 360, que és una iniciativa que surt una mica del revés. Si els plans educatius d'entorn s'impulsen des de l'administració educativa, Educació 360 surt des de la societat civil i ho fa en colideratge, diguem-ho així, dels ajuntaments. Com els ajuntaments poden articular tot l'ecosistema. Ja no parlem només d'escola i entorn, sinó que parlem de tot l'ecosistema educatiu i com fer-ho, òbviament, amb complicitat amb tots els agents educatius, també el Departament d'Educació, i a partir d'aquí generar algunes propostes. El document ho explica una mica detalladament, però bàsicament dir-vos que el focus torna a ser altra vegada l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Si perdem aquest focus, es perd no només la capacitat de poder arribar a tots els infants i joves i, per tant, de poder-los educar adequadament, sinó que es perd també l'ús social de la llengua. És a dir, la llengua hi acaba perdent si al final acaba sent només utilitzada per uns determinats sectors i, a més sectors socioeconòmics. Per això aquest focus en equitat i en igualtat d'oportunitats tota l'estona, i a partir d'aquí generen tota una sèrie d'iniciatives que, com que hi ha els enllaços i tot, podeu mirar de descobrir i d'indagar, i si voleu després en parlem. Només a tall de curiositat, quan vaig estar parlant amb ells, perquè vaig dir que venia a presentar-vos, em van dir, home, però si Euskadi
tenim una connexió perquè hem establert un conveni amb la MD Fundació, amb aquest Escunza 360, perdoneu el número en català, i per tant, d'alguna manera ja hi ha un referent aquí d'això que també, si teniu ganes d'indagar o així, ho podeu fer. I pel que fa a la societat civil, també, si hem vist iniciatives de l'administració educativa, iniciatives societat civil i administració local, aquesta seria una iniciativa purament de societat civil, de veure com interrelacionar-nos amb diverses entitats per fer coses per l'escola, per millorar l'ús social, no només a les aules, sinó a tot l'àmbit escolar. La mostra Sant Bori, bàsicament, promou la creació de projectes culturals, que pot ser de qualsevol índole, això sí, elaborats a través de la llengua catalana, col·lectius, i per tant creacions culturals col·lectives a l'aula que es presenten i d'alguna manera es presenten amb el conjunt de centres que hi participen i que tenen la particularitat que estan duts a terme amb alguna gent del territori. I de l'altra banda el projecte Vincles, que té a veure amb la creació d'espais informals d'aprenentatge de la llengua amb les famílies, és a dir, com podem treballar amb les famílies d'una escola, d'una comunitat educativa d'una escola, perquè puguin tenir un espai per aprendre la llengua de manera que sigui a través de parlar d'allò que d'alguna manera els uneix a tots, que és el propòsit de l'escola, el funcionament, l'organització, etc. I llavors a partir d'aquí hem generat una metodologia també des d'Òmnium per poder molt basada en aquests coneixements sociolingüístics i d'assertivitat lingüística per poder treballar també a través de les famílies de l'escola tot aquest ús informal de la llengua. Bé, fidels a això que us he explicat del Consell Escolar de Catalunya, hi ha la presidenta anterior, que és l'Anna Simó, que actualment està treballant en política lingüística, van iniciar una reflexió sobre l'ús del català i ja fixeu-vos que el títol diu l'educació perquè no el referia només a l'ensenyament. L'alarma venia d'aquest estudi del Consell Superior d'Avaluació. Aquesta és l'alarma, però nosaltres vam veure clarament que la resposta no podia ser només en l'entorn clarament lectiu, que evidentment hi ha de ser, només faltaria, però no és suficient. I llavors vam fer 67 propostes, com que les teniu a la web del Consell Escolar de Catalunya, podeu entrar, es pot mirar, vull dir que és un tema que no es tracta ara com de detallar, allò de dir, primera, tal, segona, tal, suposo que no en portaria enlloc, però sí que és important veure, els vam posar per grups, i aquí he posat en vermell, he posat aquelles que tenen més a veure amb aquest treball d'entorn que estem fent aquí a les jornades des del punt de vista de l'ús del català, però no, que seria l'entorn educatiu. Bàsicament, la primera qüestió, jo he posat vermell perquè tot el que dèiem dels continguts audiovisuals i tot això, aquí hi ha marge d'actuació, encara que no sigui un tema exclusivament competencial, però sí que hi ha marge d'actuació i hi ha moltes propostes que fan que vam fer el Consell Escolar que van relacionades a promocionar tot aquest tema de les plataformes digitals. El que sí que el nucli dur, el que té més a veure amb la realitat d'aquestes jornades, és aquest de teixir una xarxa d'activitats culturals de l'entorn i participació de les famílies. Bé, tot això està referit a l'increment de l'ús de la llengua, diguéssim, l'ús del català. Per tant, hem d'entendre això des d'aquest punt de vista. Evidentment, es pot teixir activitats també per altres finalitats, però en aquest cas estaven orientades a l'ús del català. I molt important aquest concepte que els projectes lingüístics de centre, que és una de les estratègies que tenim per adequar tot el treball lingüístic de les escoles al seu entorn, perquè la realitat de Catalunya és molt diversa, com les realitats de tots els territoris que abans hem vist, i llavors hi ha una cosa que diem projecte lingüístic en tot el temps escolar, entenent també aquests espais no d'ensenyament reglat. Entenent que en el projecte lingüístic no es pot obviar quina llengua es parla al menjador, quina llengua es parla a les activitats d'esport, quina llengua es parla als passadissos, no es pot obviar. Una altra cosa és de quina manera ho treballem, però que és un tema important.
Davant. Oi? Bé, i en tot cas les propostes... Sí? Passo? Sí. Això és una sopa d'aquestes de lletres de les propostes, jo només en destaco algunes. El tema de xarxes socials, nosaltres hi vam donar molta importància per això que us he dit dels infants i els adolescents, i els joves, que és el seu ús més quotidià, llavors aquí hi ha... Perdó. Ara. Ja. Sí, doncs aquí veieu, ja hi ha... Això és la sopa de lletres, ja sabeu que això surt que agafes totes les mesures i surt el català, les plataformes, les famílies, que és un paper fonamental, les famílies, tots els temes audiovisuals, participar en les activitats, tot el tema de l'ús d'activitats culturals. Endavant. Els centres, ja ho he explicat, el projecte lingüístic, l'expressió, tenint en compte aquesta visió inclusiva, nosaltres entenem. Una de les defenses que tenim és que estem defensant l'alumnat que té la llengua inicial en castellà, ja ho hem vist amb els resultats. O sigui que aquest alumnat, l'aprenentatge sòlid del català és dues llengües enriqueixen segur. Per tant, nosaltres aquí també estem defensant aquest tema, la importància que té des d'un punt de vista de l'equitat. I tota la part aquesta de l'entorn, que és el que més lliga amb aquestes jornades. Projectes, comunitat, canviat. Jo diria que el tema clau és això que dèiem que hi ha d'haver-hi una política global i clara, i després hi ha les polítiques sectorials, però s'han de derivar d'aquesta política comuna. I per tant, jo penso que la línia aquesta del Pacte Nacional per la Llengua és la idea de dir, en definitiva, això no ens en sortim que cadascú fer les coses més o menys bé en el seu sector, sinó que hi ha d'haver una política comú. Això són les conclusions. Molt bé. Dir-vos que a la part del text teniu també una part d'un document de propostes que just vam presentar fa una setmana a Òmnium amb unes jornades amb experts i tot. Són propostes que aterren amb coses molt concretes que vaig pensar que seria rellevant incloure-ho. No les hem afegit aquí per no afegir més coses, però que sapigueu que tenen a veure amb temes d'habilitats orals, tot el tema de com generar aquests espais d'ús interpersonal i col·loquial, tot el tema de promoure diguem l'adhesió positiva a la diversitat lingüística i per tant veure com es promou tot això i també tota aquesta part més de com generar més avaluació de tots aquests espais educatius, especialment pel que fa a l'ús de la llengua, sobretot en l'àmbit no formal. Pel que fa a les conclusions, bàsicament dir-vos dos elements clau que ja els hem anat dient tota l'estona. La primera és que el model de conjunció lingüística de l'escola catalana, que està basada en un model que no segregui per raó de llengua i que a partir d'aquí d'alguna manera faci que el català sigui la llengua vehicular normalment emprada i garanteixi l'assoliment de competències lingüístiques tant en català com en castellà, aquest model, que és el de l'escola catalana, es pensa en el seu moment per poder realitzar aquesta força de compensació del que ja s'anava insinuant com a una minorització clara social. I per tant això, fins i tot el Tribunal Constitucional ens ha acceptat que sigui així. Imagineu, que sigui el català el que tingui més pes a l'escola que no pas el castellà, perquè en societat està clar que no és així. Aquest model, tal com el van definir, clarament veiem que ara és absolutament insuficient si volem garantir aquest contrapès, aquesta minorització social del català. I d'aquí una mica la idea que és necessari que no només en molts altres àmbits, però que en educació aquesta normalització lingüística o aquesta vehicularitat del català com a llengua no marcada en tots els agents educatius ho sigui en tots els àmbits de l'educació, per tant també l'educació no formal. A partir d'aquí, òbviament, hem anat destacant elements que afecten en tot plegat, cal tota la part d'incloure totes les activitats al voltant de l'escola per promoure aquest ús interpersonal i col·loquial, cal, a més, treballar tot el tema de l'acollida i de la lluita contra la segregació, que promou aquesta disgregació i, per tant, també aquesta minorització, i, finalment,
associar tot plegat a un compromís amb la llengua que estigui clarament orientat a apreciar la diversitat lingüística, però des del català com a llengua vertebradora de la societat. I aquí, òbviament, àmbits com les xarxes socials, tot l'àmbit audiovisual, és a dir, aquells que generen més connexió emotiva, especialment dels infants i joves, seran molt rellevants. Ho deixem aquí? 3/4. Súper. Vale. Ara hem de posar això. Erne nengoen bazpare, baina asmatu egin dute, erabat, sartu dira agindutako denboran, eta gainera denbora pikin bat gelditu zaigu, zuen galderak jasotzeko. Nik egia esaten baldin bezuet, koskorrik ere ez ikusten hemendik, argia kolasia jotzen du, baina inguratu nahiteki horrela, eta hortxe dago lankidea ere, zuen galderak jasotzeko. Eta besterik baldin badago, zuei esan dizuet telefonoa isiltzeko nik isilduta, baina horrela jasotzen ditut lankideek helarazten dizkiguten galderak. Esaten didate, momentuz, txatean oraindik ez dela inor animatu, hemen badago bat? Sento reio. Bada. Eta bitartean jasoko dugu. Garbine. No. Disculpa, és que no ens funciona. Segunda? Bigarrena? La segunda... Ara, ja. Bai? Eskerrik asko. Ara. Bai. Ara sí. Bai. Euskaraz egin lasai, ze aldi bereko itzulpena egingo diete, bai. Eskerrik asko bioi, hona atortzegatik, zuen esperientziaren berri ematearen, eta gauza asko parekoak ditugula ikusi dut. Ni galdera oso simple bat egingo dizuet. Gaztelerakin etortzen zaizuen jendeak, zailtasun, erraztasun gehiago eman dizue hizkuntza aldetik, gaztelera ez den hizkuntzakin etortzen dienak baino, hoxe da nire galdera, simplea. Eskerrik asko. Les contestem totes o una? Una, sí? Les contestem, sí. No, endavant. El que veiem és... Té molt a veure... Segurament, els que tenen la llengua castellana d'origen, diguéssim, sud-americana, bàsicament la comunitat sud-americana que arriben, l'actitud és de dir, per què he d'aprendre si jo ja em comunico? Esclar, no tenen cap problema de comunicació. Per tant, l'incentiu perquè ells es passin al català és un incentiu que està, o que prenguin consciència, que espero que amb el temps sàpiguen on són i entenguin la importància, o que el català tingui un prestigi i sigui necessari. I aquí estem en aquesta situació. Ara bé, també ens trobem en qüestions curioses. Per exemple, les actituds de les persones immigrants que arriben amb altres llengües també depèn molt de la cultura social de la que venen. Posem pel cas, els que arriben del Magrib, que són amazics, que per tant estan en una situació minoritària dins del Marroc, aquests tenen una actitud més positiva pel català. Per tant, hi ha una part cultural que és el tema de fins a quin punt en una determinada societat ja es viu una llengua dominant. Per tant, aquest element també hi és. Però sí, d'entrada, jo penso que és un tema de facilitat, no que sigui ni més oberts ni menys oberts que les altres persones, però en tot cas, com que tenen la integració fàcil, doncs els hi costa més. Afegir un element, per mi aquí és molt important analitzar el fet comunicatiu dels dos interlocutors. I si jo em poso en el paper del catalanoparlant, aquest fet també condiciona molt. És a dir, el catalanoparlant, quan es troba davant d'una persona que ja parla castellà, vingui d'on vingui, també li costa molt més fer aquesta feina com de referent lingüístic i es canvia molt ràpidament.
A vegades fins i tot sense ni començar en català, no? O sigui, a vegades directament, ni que sigui per l'aspecte o el que sigui, ja comencen a parlar en castellà. Aquests són elements que són els que estem intentant combatre, no? Perquè abans ho comentàvem, no? El que sol passar, per exemple, en un entorn d'una escola, és que els que, diguem, ens mantenim amb el català, diguem, fent aquest exercici com des de tota l'assertivitat, però fent com aquest exercici de mantenir-nos ferms aquí, com que som pocs, no acaba fent aquest efecte compensador de dir, ei, val la pena aprendre el català, perquè aquí la majoria parla en català. I aquest és un element que també s'ha de treballar juntament amb l'altre. És a dir, com fem l'acollida en català de tota aquesta gent que arriba, però també com treballem la consciència lingüística dels propis catalanoparlants perquè no canviïn. Amb les dades de l'escola es veia molt clar, no? El professorat, quan s'ha de dirigir la classe, parla més en català, encara que les dades baixin, que no pas quan s'ha de dirigir en un ús informal amb l'alumne, no? Que potser et diuen, i això passa, no? Que busquen com aquesta connexió, crear un vincle, no sé què, i per fer això necessita canviar de llengua. Aquí hi ha tot un element de treball de sociolingüística i d'assertivitat que s'ha de fer també, no? Per posar una mica els dos pesos. Eskerrik asko, moltes gràcies. Bai, beste galdera bat bada bertan? Bai, lehenik eta behin eskerrik asko zuen hitzaldiagatik, oso interesgarria izan da, zorionak. Jakin dezazuen nor ari dan galdera egiten, ere burua aurkeztuko dut, Patxi Saez Beloki naiz, Azpeitiko udaleko hizkuntza normalizazioko teknikaria. Hor erakutsi duzue diapositiba bat, irakasleek ikaslei egiten dieten, katalanez egiten dieten bilakaerari buruz. Hemen, esate bateako hizkuntza ereduaren arabera, pentsaezina da irakasleek ikaslei euskeraz ez egitea. Pentsatzen dut beste gako batzuk izango direla zuenean, eta ea zein diren gako horiek, zergatik jetxidan irakasleek ikaslei katalaneraz egitea, zeratik egiten den gutxiago. Eskerrik asko. Molt bé. Contesto jo. Sí, Jo contesto per la meva vida passada. La meva vida passada he sigut inspector d'educació i, per tant, però això és el passat, és el passat. Ara soc president del Consell d'Escola de Catalunya. Aquesta és una pregunta que està molt relacionada a vegades en aquelles qüestions que tenim les normes, per elles mateixes no canvien la realitat. Per tant, les normes s'ha de fer un seguiment, s'ha de fer un suport, s'ha d'anar fent aquest seguiment. Llavors, aquí jo crec que el que hi ha hagut és que no hi ha hagut potser el coratge polític o la situació social determinada perquè en un moment determinat s'exigeixi aquest compliment dels projectes lingüístics. Per exemple, estem amb un atzucac, amb un cul de sac ara, perquè el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya diu que hem de fer el 25% en castellà perquè els projectes lingüístics diuen que només estem fent el 2%, no? En realitat, nosaltres sabem a la pràctica que no, perquè ho hem vist amb els estudis que tenim, no? Però en tot cas ens enganyem, no? I perquè els projectes lingüístics, diguéssim, no s'han mirat i no s'han detallat. Per tant, aquí hi ha un punt que s'ha de girar això. Jo penso que el Departament d'Educació ho ha vist clar, espero, i que en aquest moment és cert que no és allò de dir entrar amb tota la cavalleria amb la norma. Jo crec que això amb el tema de lingüístic s'ha d'anar segurament d'una altra manera, però perquè l'important és que la gent tingui la convicció de que l'ús de la llengua no és un afer privat, no el decideix cada professor o cada professora. L'ús de la llengua està en funció d'un projecte concret. I esperem avançar cap aquí, perquè realment amb aquestes dades tens la raó que dius, aquí què ha passat? Ha passat exactament això, que malgrat es sabia, doncs potser no teníem una referència tan dura, però sabíem que no s'estava complint al 100%, això és evident, que aquí cal
posar-hi mà, cal més compromís per part del Departament d'Educació. Eta beste galdera bat, igual azkena izango da, Bale, oitxe. Bueno, Unai Ormaetxea, Mondragon Unibertsitatetik, UEZ-tikan, pixkat galetu nahi nizuen hizkuntza ideologien eta identitateen artean dagoen loturaz, eta ea ikertu duzuten gazteek katalanez gutxiago egitearen joeraren eta gazteen sentimendu katalanaren artean dagoen loturaz, identifikazioaz. Ea batak besteren artean egiten duen eragin edo lotura hortaz, ea ikertu duzuen. Eskerrik asko. O sigui, no la tenim directament. Sé que existeixen recerques que especialment ara ho estan analitzant arran de tot el procés independentista fallit que hem dut a terme, perquè sí, perquè efectivament tot aquest element ha condicionat moltíssim tot el que fa referència al debat social sobre la identificació de llengua i aquesta comunitat lingüística com a comunitat ideològica o comunitat política. És a dir, entitats de la llengua com la nostra hem intentat fer un esforç gegant per poder separar els dos elements. És a dir, diguem, la llengua com un patrimoni comú de tots els catalans independentment de la seva opció política o ideològica. Però, certament, tant en un extrem com en l'altre, hi ha hagut qui ha intentat generar aquesta assimilació de comunitats lingüístiques i, per tant, aquesta segregació total de dues comunitats lingüístiques a Catalunya amb ideologies diferents. Això sabem que ha afectat. Jo sé que existeixen recerques, però no et sé dir ara on, però si en cas també es poden buscar. Però sí que sabem que és un dels elements també que afecta a tota aquesta davallada, tota aquesta part de no tant la ideologia, sinó la connotació política. La desafecció política també acaba comportant una certa desafecció lingüística i aquí és on hi ha un cert element que hem d'anar a treballar. Però sense cap mena de dubte tenim molt clar que precisament per recuperar tota una tendència més a l'alça de l'ús social de la llengua ens caldrà fer un esforç extra per tot el conflicte polític que hi ha hagut. Eskerrik asko. Mila esker zuen galderengatik eta noski eskerrik asko ere bi hizlariei ekarri diguten ikuspegi interesgarriarengatik eta zehaztasun horiengatik guztiengatik. Zumetik galderarik ez, baino bai komentario batzuk, eratze alderditik ere, bitxorrek Gernika Lumotik esaten du katalanen egoera linguistikoaren norabideari euskararen bezain tamalgarria dakuzat, halaxe esaten digu, eta proposamen ere egiten du, bi hizkuntzen biziraupena herrialde biek estatu bilakatzea litzatekeela eta horrek ere nire ustez dio eluke ziurtatuko hizkuntza hauen biziraupena, ez nuke horrekin istea nahiko eta bai, esango dizuet, galderarik ez, baina bai ekarpena egiten segitzen dutela pantailaren bestaldean daudenek, beraz, mila esker, eta Teresa Atrotek link bat helarazi digu, Consorci per la Normalizazio Linguistikak eskaintzen dituen sentsibilizazio saio batzuekin, aisialdiko monitorentzako Twitterren konpartituko dugu eta ponentziari lotuko diogu link hori, beraz, eskuragarri ere izango duzu. Eta orain bai, mila esker, bene-benetan, moltes Eskerrik asko. Teresa,